anat molt bé la jornada de la violinada. Bueno, 3 dies portem, des de divendres a la nit. Vam estrenar amb una formació de 14 músics, la folquestra tradicional, amb les violines i estocat del bolet. I bueno, també hi ha hagut actuació d'en Gabriele Ferrero, que ha vingut aquí del Piemont, de Cuneo, i de fer de professor. També hem estrenat de professor local a l'Aniol Nebot, que ha fet iniciació pel nivell 0, pels que no en sabien gens i m'han après una mica. I amb l'Anaïs Falcó, jo mateix, amb Bruel, amb la Fidu Harmònica, i sobretot la participació de la gent i l'ajut de l'Ajuntament, que bueno, s'han portat cada any millor, igual que el temps ens ha acompanyat. Aquesta canícula va molt bé per la violinada. Bueno, el diumenge fem això, fem el taller, després un curset de danses, també un taller de violí, la cercavila, que és una mica el punt així més de cara enfora, l'exterior, vull dir que hi ha molta gent així tocant i sona molt bé al carrer també les cordes. Dinar, un dinar que preparen aquí al casal, a la colla del casal, que és boníssim, cap a 60 persones tenim. I al final de dinar fem les corrandes i tocar lliurement llevant de taula, per dir-ho així. I un ball ja dintre del casal amb els que quedin, en formacions fixes o improvisades o lliures. Vull dir, és una mica d'escena oberta, per dir-ho així. Nosaltres, clar, estem a Argelaguer, estem a la Garrotxa, estem als Països Catalans, toquem la música, bàsicament la música d'aquí. Ara aquest que sona de fons és el ballet de muntanya de la zona, de Folgueroles, i el que intentem trobar és l'esperit dels vells sonadors de violí, que ja no són vius, però ara nosaltres som els cada cop més vells sonadors de violí, també. I per agafar exemple, portem sempre un sonador de violí d'algun país veí, d'algun país proper, com Occitània, el Piemont, França, han vingut gent de Mallorca, i la música que toquem, cada un la seva, i en el meu cas toco música catalana perquè soc català i d'Argelaguer, i també música mexicana perquè també soc mexicà, vaig néixer allà i fa més de 30 anys que estic per Catalunya, però que vaig començar tocant música tradicional, mariachi, això. Llavors per això fem també aquesta transmissió, no?, del que és la meva formació particular, com pot ser la de qualsevol dels músics que venen aquí.